Novak Djokovic, baixa que hi a Montreal, el cinquè Masters 1000 de la temporada. El que ha fet el jugador serbi, el manco fins ara, és realment impressionant. L'únic partit que ha perdut en guany, del 53 que ha jugat, ha estat a les semifinals de Roland Garros contra Roger Federer. De fet, cap jugador havia guanyat abans 5 Masters 1000 en una mateixa temporada. La darrera victòria, aquesta contra Marty Fitch, 6-2, 3-6 i 6-4, el consolida com a número 1 indiscutible. I així queda exactament el rànquing de l'ATP a dia d'avui. Dilluns 15 d'agost, Novak Djokovic és el primer de la llista amb 13.500 punts. Això són 2.080 més que Rafael Nadal i 4.300 més que Roger Federer, que és el tercer. Una diferència que gairebé li assegura a Novak Djokovic acabar l'any com a número 1 del món. L'alacantí David Ferrer és ara mateix 6è millor jugador del món, mentre que el francès Jean-Yves Tsonga tanca aquesta setmana la llista dels 10 millors jugadors del circuit. I el triomf de Djokovic a Montreal contrasta amb l'eliminació de Rafael Nadal aquell dia del debut. Tot allò, però, ara ja és història. Aquesta setmana ha de pensar en Cincinnati. Però com afronta ara Nadal aquest Masters 1000? A IB3 hem cercat la resposta i l'explicació de la persona que millor coneix Rafael, el seu conco i entrenador, Toni Nadal. Sempre que tu tens una derrota, sempre en el següent torneig hi vas amb més compte, tens més dubtes, és normal. Quan tu vens de guanyar, tot és més fàcil, tot pareix que ve més llis el camí. I el camí de Rafael Nadal ara mateix es costa cap amunt. L'inesperada derrota contra Dodik res té a veure en cap lesió, més bé qüestió de confiança. Un tema mental, clarament, perquè ell estava jugant bé, quan tu ets el més bo, teòricament no has de perdre. Estàs guanyant fàcil, no s'ha d'escapar el partit. El fallo és considerable. No diré greu perquè després se magnifica el que dic. No, és considerable, és un fallo que no hauria d'haver passat. Aquesta setmana Nadal intentarà corregir errades al Master 1000 de Cincinnati. Aquí l'any passat va perdre a quarts de final contra Marcus Baghdatis. Dimecres debutarà contra el guanyador del partit entre el francès Julien Benetó i l'espanyol Guillermo García López. Contra Djokovic o Federer només es pot trobar a la final. La gent quan fa especulacions de si una hipotètica semifinal amb Murray i Rafael, tots dos derrotats a la primera ronda, així és que més val no pensar massa en això i anar partit a partit i no mirar massa el quadre. Si fos així, seria la primera vegada que Nadal hi arriba, però bé, després d'escoltar Toni, val més no dir res.